Mata X. Portem una hora de passeig. Vinga, va. Comencem amb Gaia Àngel Caselles. Hop, Gaia, hop, molt bé. Gaia, amunt. Gaia, Gaia. Amunt. Amunt. Molt bé, molt bé, molt bé. Miqueta més. Vale. Hop. Opa. Aquest era el que no podia saltar. Ahí entra. Entra, Superar ho has vist? He fet una mica de fort, va caminar. Heu de valorar entre tots plegats que el gos d'Atura Català, pel seu tamany, és un esforç brutal el que estan fent. Penseu que és una raça que treballa en els camps i els boscos del nostre país, però que juga amb clara desavantatge amb d'altres races en quant a tamany, com pot ser el malinois. Penseu que els nostres gossos treballen en el camp i en els boscos